Bé, bona tarda, benvingudes i benvinguts. En una de les darreres reunions dels delegats del grup de sèniors es va plantejar l'interès en demanar qui ens podria posar al dia en el difícil tema de les terres rares o els minerals estratègics. El doctor Salvador Borrós, actual director general de l'IQS, va agafar el repte. Moltes gràcies per ser avui aquí, doctor Borrós, per aclarir-nos els punts més significatius i importants d'aquests elements. En Salvador Borrós, doctor enginyer químic per l'URL, a més de la seva llarga trajectòria docent, que començà, si no estic equivocat, el 2003, ja havia creat abans, el 1994, el nou Laboratori de Ciències dels Materials. Em plau molt, i ho dic sincerament, remarcar que fruit de la tasca de l'esmentat laboratori han nascut ja 6 noves startups. Enhorabona. Doctor Borrós, esperem, doncs, amb interès les seves explicacions sobre les denominades terres rares. Moltes gràcies. Si tot sembla. Això estic aquí. Aquí. Doncs, primer explicar per què estic aquí, diguem, perquè m'ho va demanar el Mateu, amb el qual tenim una amistat de fa molts anys. No soc un expert en terres rares, però sí que he treballat molt en materials durant la meva carrera i, de fet, la meva vocació original com a docent era fer classes de química inorgànica. Practicar materials, però va semblar que era el més que podia fer també pels meus companys, no obligar-los a estar avui aquí explicant terres rares i fer una presentació que ja dic que sap greu pels que no siguin sèniors ara ningú perquè no es parla de cosa més que la meva amistat cap a la gent que porta a dir que està molt. Clar, terres rares com ja indica que és una mica estrany i he volgut començar per fixar aquest rètol de l'any 1965, que és quan es produeix el primer congrés conegut, important, no dic que abans no n'hi haguessin, però aquest és el primer congrés conegut a Ames, a la Universitat Estatal d'Iowa, sobre terres rares, i eren tan raros les terres com els que estudiaven les terres rares que el Holiday Inn va instaurar aquest nom que als Estats Units no habitual, que els que estudien les terres rares són els Raised Earthers. I encara avui, quan hi ha el premi que es dona al congrés corresponent, passàs a ser un Raised Earther reconegut. Clar, jo insisteixo perquè us interessen les terres rares, perquè podríem haver fet una conferència molt més, diguem, interessant sobre algunes de les coses que fem a l'IQS. A l'IQS formalment... No se'm sent? Com a la gravació. No he signat cap paper perquè es pugui gravar. Doncs la pregunta... Per què us interessen les terres rares? Que insisteixo, com estava explicant, és que no em sento còmode. Segur que no se'm sent? Bé, que són rares fins al 1965, d'acord, com us explicava, i que són terres, en el sentit que el concepte, quan es van descobrir, parlarem una mica d'això, cap a finals del segle XVIII, s'anomenava terra tot allò que no era metàl·lic. Quan parlem de terres rares, volem dir òxids que estan amagats. Amagats a on? A diferents minerals. És a dir, els elements com a tal es descobreixen, s'aïllen, amb un procés que també comentarem breument,
però el que es troba a la natura són una barreja d'òxids que són minoritaris en el mineral que es troba, però que en realitat, si sumes on són, veure després un gràfic, un element com el ceri està a proporció equivalent al coure a l'escorça terrestre. Per tant, no és tan estrany. Simplement que està tan repartit que el que costa és trobar-lo. I, de fet, tots els noms que es posen alguns dels elements de les terres rares estan relacionats amb aquesta situació. Vull dir, podem anar a una mina i tenim una mina de ferro, podem trobar una mina de coure i és fàcil, el mineral és majoritari i, en canvi, per fer ceri necessitem agafar una gran quantitat de matèria primera i anar fent separacions fins a trobar aquest ceri. I, evidentment, podem trobar ceri pràcticament a tota l'escorça terrestre, el que passa que en quantitats molt petites. Però insisteixo que fins a l'any 1965, i probablement impulsat pel projecte Manhattan, que va obligar a purificar l'urani de les terres rares, que, clar, el mineral era molt ric en urani, però tenia aquests elements i, per tant, afectava el rendiment de la reacció nuclear i, per tant, s'havien d'eliminar. Tota aquella tecnologia ens va obligar a desenvolupar tècniques. I des del 1965 és quan comencen a ser més interessants aquests elements, es comencen a combinar i es descobreixen tota una sèrie de propietats. Després veurem una llista llarguíssima treta d'internet de les terres rares amb les seves aplicacions i ja veureu que són unes aplicacions extraordinàriament novedoses que només produeixen ells, si parlem en química inorgànica, degut als orbitals F que tenen i llavors combinen els electrons d'una manera diferent que quan a l'última capa buida, però que generen tota una nova tecnologia que des del 1965 fins ara. Una anècdota que ja arribarà, però que m'agrada fer-la abans de començar des del punt de vista personal, després veurem el per què. Una de les meves últimes feines com a investigador de transferència de tecnologia aquí a IQS està relacionada amb les terres rares. I, per tant, també em va fer gràcia dir, no era una qüestió d'expert en terres rares, sinó era una qüestió de materials. Doncs una companyia que es dedica a l'obtenció de flascons de vidre, resulta que un parell de terres rares, entre elles el ceri, s'utilitza per ajustar la lluïssor del vidre, el brillo, la lluïssor del vidre, i per eliminar part de la tonalitat vermellosa que pot tenir degut a altres impureses. I de cop i volta va haver-hi una crisi entre la Xina i els Estats Units. La Xina és el principal, com ja veureu, el principal productor de terres rares, però en aquella època pràcticament produïa el 93% de totes les terres rares que es feien al món. Ara també veureu els gràfics, estem al voltant del 80%, i de cop i volta el preu d'aquells elements, d'aquestes terres rares, es va multiplicar per 10. Per tant, el procés no era viable i van buscar una manera de disminuir la quantitat que havien de posar de ceri i altres terres rares amb el vidre. Per tant, realment, amb coses aparentment poc importants, com seria que un vidre tingués una lluïssor més característica o que fos més blanc, és a dir, que no tingués ni tonalitats vermelloses ni tonalitats blavoses, doncs també juguen un paper molt important. Per tant, com us deia, són òxids que, si volem després convertir-los en elements, hem de fer també processos de reducció i la gràcia probablement és combinar-los d'alguna manera.
Bé, quines són aquestes terres rares? I això també tots els que som químics i hem estudiat química inorgànica ens hem enfrontat a aquesta dinàmica, doncs correspon a tota aquesta filera dels lantanoids, repassant les notes i llegint, la IUPAC diu que s'han de dir lantanoids, no lantànids, com ens explicaven. Per tant, aquests lantanoids, que són 15, més l'escandialitri, que no formen part d'aquesta filera, però que tenen propietats molt semblants i, per tant, també, i a més s'han utilitzat molt, especialment l'itri, per fer algunes aplicacions, especialment amb superconductors, i, per tant, també es consideren dins del grup de terres rares. He agafat de totes les imatges que podien haver a internet sobre les terres rares, he agafat aquesta perquè ens indica ja una primera característica que també després comentarem amb més profunditat amb alguna altra transparència, que és la diferència que es fa molt poc científica, però molt efectiva, entre el que serien les terres rares o els elements de les terres rares lleugers, amb aquest color taronja suau, i els mateixos pesants. Per què fan aquesta diferència? Perquè això afecta al seu radi iònic i, per tant, afecta a la manera que ens podem trobar aquests elements a la natura. Què els acompanya, quin tipus d'estructura tenim i de quina manera podem fer-ho d'aquesta manera. Us ensenyaré també després algun gràfic sobre això i discutirem la importància de que sigui lleuger o que sigui pesant a l'hora de saber en quin mineral el trobarem o de quina manera podem fer-lo més lleuger. El que us deia, terres rares són perquè estan amagades. Possiblement hauríem de dir òxids amagats més que terres rares. Aquí teniu l'abundància dels diferents elements a l'escorça terrestre. Evidentment, si recordem de la nostra època quan estudiàvem química inorgànica, els més abundants són el silici i l'oxigen i el seu resultat fonamental, que són els silicats. Però, si us fixeu, la quantitat, estan en blau, la quantitat d'aquests elements que hi ha a l'escorça terrestre, fixeu-vos, és quasi més abundant que l'estany i amb alguns elements del mateix ordre que el coure, el zinc i el crom. Per tant, són abundants, però estan amagats. I si compares les terres rares amb els metalls més nobles, osmi, platí, or, iridi, realment la quantitat d'aquests elements fa, insisteixo, que els diguem rares perquè és històricament, però no és que no hi siguin. No recordo bé, però he llegit, preparant-me la presentació, que el ceri és el 25è element més abundant sobre l'escorça terrestre. O sigui que no estem parlant de que no existeixi. I històricament, ara també, però ara tenim molta més tecnologia desenvolupada, històricament va costar molt aïllar aquests elements i, per tant, des d'aquest punt de vista, va retrasar el seu desenvolupament. Fixeu-vos en aquestes dues transparències que després lligarem també a la manera d'ella. Això és on en el món estan les mines on s'extreuen els minerals que tenen una abundància més gran de terres rares i, per tant, econòmicament és més viable la seva extensió. I aquí podem jugar amb diferents proporcions i després veurem com ha variat al llarg dels anys, però fixeu-vos, el gran jugador és la Xina.
D'acord? La Xina, que més o menys decideix ser el principal productor de terres rares al voltant dels finals dels 80, principis dels 90. És a dir, per tant, les terres rares s'extreien com quasi tots els minerals de Sud-àfrica, d'Estats Units. Els Estats Units tenia una mina molt famosa que dona lloc al nom d'un dels minerals que després presentarem. Aquella mina es va esgotant i llavors Xina comença a desenvolupar, diguem, la producció d'aquestes terres rares i, com us deia, no fa gaire temps, entre 5 i 10 anys, doncs Xina produïa tantes terres rares que ja va ser un problema geoestratègic i llavors Austràlia, els Estats Units i la Índia es van posar d'acord per augmentar la seva producció, veureu després el gràfic, i dependre menys de la Xina. El que està previst, mirant dades de la Societat Geològica dels Estats Units, que teniu aquí el nom, per si voleu buscar, s'espera que d'aquí 10 anys, més o menys, cap al 2035-40, diguem, el paper de la Xina produint terres rares es redueixi al voltant del 60%, perquè realment, tal com veureu algunes aplicacions, si tallen el subministrament de terres rares, la indústria, diguem, avançada, tindrien alguns problemes. Bé, aquí és el que us deia. La producció al llarg dels anys. Tenim aquí com ràpidament Estats Units decideix que ha de buscar noves fonts i no dependre d'aquest sistema, però fixeu-vos en aquesta vall aquí, vall forçada per la pròpia Xina. Aquí els preus de les terres rares es multipliquen per 10. I, per tant, ens tenen totalment collats des del punt de vista industrial. I la meva intervenció, que us deia del vidre, es produeix ja en aquesta situació amb la qual, diguem, es va posar en risc el poder produir aquests flascons de vidre per una qüestió de preu. Jo crec que Índia, Brasil i Austràlia estan augmentant molt la producció justament en aquesta línia. Als Estats Units hi ha hagut, com veureu també, després us ensenyaré alguna foto de les mines de Xina, hi ha hagut problemes des del punt de vista mediambiental, perquè, clar, són mines que són a cel obert i, per tant, hem de treure una quantitat extraordinària de matèria primera per produir una quantitat petita dels elements i, per tant, l'impacte ambiental és molt gran. I també als Estats Units, malgrat que anaven llançats en producció, les protestes internes han reduït una mica aquest desenvolupament i Austràlia, que és un país més buit, o la Índia, amb menys restriccions mediambientals, estan agafant aquesta idea de no dependre només d'un productor. Bé, una mica d'història. Els que em coneixen una mica durant classes és que m'agrada molt la història i la història comença a aquesta petita ciutat, Iterbi. De fet, és un barri d'una altra ciutat més gran, Valsholm, Iterbi, que està relativament a prop d'Estocolm, i Carl Friedrich Arrhenius, res a veure amb l'Arrhenius del pH ni dels àcids i les bases, que, com veieu, era militar, un militar afeccionat a la química, doncs troben un mineral que era fonamentalment ferro, però li fa algunes consideracions des del punt de vista del que es coneixia llavors de química. Penseu que per les dates coincideix
amb l'època de Lavoisier. Per tant, estem a l'inici de la química i descobreixen això, que aquí hi ha coses en petita proporció que no tenen explicació. Llavors, Arrhenius envia la mostra aquesta que tenia al laboratori del professor de la universitat més propera, que era John Gadolin. L'he posat en anglès, hauria d'estar en suec, però John Gadolin, que és capaç, amb els medis que tenia, d'aïllar dos elements. De fet, ja recordeu que un dels elements es diu gadolini, suposo que en homenatge a la feina que havia fet aquest senyor. I finalment un químic que tots hem estudiat en química general, perquè la llei de les proporcions múltiples i l'estequiometria es basa fonamentalment en el treball de Berzelius, es troba a veure de quina manera estan combinats, si estan combinats amb l'oxigen o no, i ajuda també a la identificació d'algun dels altres elements. Estem parlant que amb 7 anys, més o menys, doncs identifiquen aquests elements. 2, 3, 4, 5, 6 elements. Evidentment, erbi, terbi, tots amb el nom d'iterbi, i tenen aquests elements. I ja està, és molt divertit i és un problema i busquen maneres de separar-los i el que fan són recristal·litzacions contínues, dissolen amb àcid nítric els minerals i veuen que la dissolució permet després que es precipiti de forma escalonada en petites quantitats. No hi ha difracció de raigs X, no hi ha cap de les tècniques que coneixem. Més endavant, dins 1834, més endavant, utilitzant justament l'espectroscòpia d'emissió, escalfant davant d'un Bunsen i veure les línies espectrals, doncs veuen que allò que pensaven que era un òxid o un element que era pur, veuen que no i que hi ha més i continuen investigant i ens trobem això, aquests elements, i així que podríem dir que eren terres rares, més que res perquè només els Race Earthers es dedicaven a estudiar-ho. Si ens movem al 2024, això ja està superestudiat, ja tenim totes aquestes qüestions que són, des d'aquest punt de vista, conegudes, i actualment els minerals dels quals s'extreu aquestes terres rares són la basnacita, que és un fluorocarbonat de terres rares, i ara explicaré la diferència, i un fosfat, la monazita, que és un fosfat de terres rares. La loparita no he trobat el que era, però em permeteu que jo em dedico als polímers i no a les terres rares. Clar, per què he posat les fórmules? Perquè també està relacionat amb allò que us comentava de les lleugeres i de les pesants. Com veurem d'aquí molt poc, hi ha la paradoxa lantànida que diu que el radi iònic de les terres rares disminueix a l'augmentar el número atòmic. És a dir, que els elements que tenen menys número atòmic tenen més radi atòmic. I això afecta a la manera que tenen de formar els òxids i cristal·litzar, de col·locar-se dins de la xarxa cristal·lina. Fins aquí seria una qüestió més o menys comuna, però també aquesta dificultat o no d'empilar-se en una estructura determinada afecta de quina manera les terres rares es van distribuir a l'escorça terrestre
i, per tant, d'on o de quina manera serà el mineral que nosaltres trobem. Per exemple, un fluorocarbonat de terres rares vol dir que això s'ha format quan el material estava fos, sortint del magma, i saturat de CO2 i amb fluorur. Això és una característica típica, aquesta formació a partir d'aquest material fos de les terres rares lleugeres. Per tant, és d'esperar que la basnacita estigui, diguem-ho, els elements més abundants, perdoneu, siguin les terres rares lleugeres. I a la monazita, aquest fosfat, és més tipus silicat, tipus roca. I, per tant, el que esperaríem seria, en una mina, la típica estructura més basàltica, més quasi amorfa, seria on trobaríem les terres rares més lleugeres, i, en canvi, en la zona, diguem, de més de mineral clàssic, és on trobaríem, fonamentalment, actualment, la monazita, que és on hi haurien les terres rares més pesants. D'acord? Per tant, això són les principals fonts que estan molt descrites i que ara s'utilitzen. Les mines xineses tenen molta monazita. De fet, també la mina que va tancar als Estats Units també era fonamentalment de monazita. Bé, i el problema és separar. Com hem dit, estan amagadetes, com els seus noms indiquen, no hi ha manera de trobar-les en gran quantitat i el problema és separar. Com us deia, la separació original, la que ja va intentar Arrhenius i amb la qual Berzelius va excel·lir, era dissoldre, recristal·litzar, tornar a dissoldre, anar enriquint en funció de la força iònica i les temperatures i les concentracions, i van desenvolupar aquesta tecnologia. Però el projecte Manhattan, el desenvolupament de la bomba atòmica, va obligar a haver de purificar l'urani. I clar, dius, i què pinta l'urani amb les terres rares? Perquè no està a aquesta filera. Res més que, com les terres rares estan barrejades amb tots els elements, si volien un bon rendiment amb la fissió nuclear, doncs haurien de tenir l'urani el més pur possible. I aquests elements no controlats, allò que molestava formalment, doncs disminuïen el rendiment. O sigui, no només era més o menys ric, sinó que, a més, els neutrons podien quedar absorbits per aquestes terres rares i, per tant, havien de purificar-ho. I, com el projecte Manhattan va desenvolupar molta tecnologia, doncs també va desenvolupar tecnologia d'aquest tipus, de com separar terres rares i com aïllar-les. I això li va donar un impuls. Però recordeu, la Segona Guerra Mundial va acabar l'any 1945, aquest congrés que us deia d'Iowa, d'Ames, és del 1965 i, per tant, sabien que hi havia aquestes tècniques, van començar a millorar-se encara més, però he llegit un article on es recomanava la utilització de les terres rares per polir el vidre. La barreja d'òxids per polir el vidre. Jo suposo que els que tenien les terres rares en aquella època haguessin sabut el valor que tenien ara i vigilarien molt d'utilitzar-lo per a una cosa de tan poc valor afegit. Però estem parlant dels anys 52, 53. L'ús fonamental, malgrat tota aquesta tecnologia, encara era només un ús de poc valor afegit. Bé, doncs, i què tenim ara, el 2024, amb tota la tecnologia que estem desenvolupant? Doncs ara ja tenim molt ben establerta aquestes 3 maneres de separar les terres rares.
la més utilitzada i que ve d'algunes proves fetes al projecte Manhattan, però s'optimitza molt a principis dels anys 60, que és el bescanvi iònic. Amb resines de bescanvi iònic, doncs, amb els elements dissolts i separats, diguem, els ions, doncs anar separant en funció de diferents gradients de força iònica i anar enriquint el sistema. Evidentment, ara molt més industrialitzat. El sistema original de cristal·lització ara es fa de forma seqüencial amb un rendiment molt elevat i aquest va ser el primer sistema que van posar en marxa a la Xina, encara ara que ja utilitzen els sistemes. I en aquest cas d'aquí, l'extracció líquid-líquid s'utilitza a partir de la formació de complexos de terres rares amb diferents lligants i fer-ho més o menys soluble. Recorda una mica el procediment, si esteu familiaritzats amb ell, amb la utilització del blau de metilè per identificar els tensioactius aniònics. Es forma un complex que és soluble amb cloroform, doncs aquí seria el mateix. Tindries l'ió que afegint-li alguna substància doncs el fas més o menys apolar i amb diferents solvents pots arribar a extreure's. D'acord? Per tant, ara sabem on es produeixen, sabem que els podem aïllar, que són molt pesats d'aïllar, que requereixen una gran inversió perquè has de treballar amb molta quantitat de matèria primera i, per tant, fins aquí podíem deixar-ho. Però, clar, no m'heu demanat parlar de terres rares, si només era per dir que ara ja sabem fer-ho, sinó perquè a partir de l'any 1965, que us deia, allà a Ames, i veient que ja estaven aconseguint òxids mixtes i estudiant propietats estranyes provocades per la presència, insisteixo, d'aquests orbitals F, que no afecta a la interacció dels electrons en la capa D, però sí amb la distribució electrònica i amb la capacitat de transferència de càrrega, doncs van començar a donar-se en compte que les propietats magnètiques eren extraordinàriament intenses i d'aquí una de les principals aplicacions ha sigut en fer, diguem, estructures magnètiques. Després, i això és molt, molt, molt interessant, amb el fons, com tens diferents radis iònics, però després molt semblants des d'aquest punt de vista radis atòmics, el tipus d'empilament és molt similar a l'empilament del coure o del níquel, és a dir, empilaments compactes, i per tant també és fàcil de combinar amb diferents elements i sorgeix, a partir del que us deia de la contracció lantànida, la possibilitat de tenir elements que s'incorporen de manera diferent en funció del número atòmic i, a més, com us deia, amb aquesta diferència de mida de que quan més baix és el número atòmic, més alt és el radi iònic, ha permès formar una gran quantitat de compostos amb propietats totalment diferents. El que us deia, si us fixeu, configuració d'electrons en fase gasosa, els dos primers encara no tenen Fs, però tenim tota la distribució basada en F i, per tant, les característiques que poden donar des d'aquest punt de vista, des del punt de l'estructura metàl·lica, no sé si esteu massa familiaritzats, si és cúbiques entre les cares, variants d'hexagonal compacte, tots formen estructures compactes, excepte aquest, i per tant es poden combinar bé amb les estructures metàl·liques que corresponen. I a nivell, fixeu-vos, de radi metàl·lic, que no radi iònic, a nivell de radi metàl·lic, perquè estem parlant de l'element, estem veient que tenen valors molt similars i, per tant, poden substituir-se amb estructures sòlides, metàl·liques, fàcilment i es poden intercanviar, la qual cosa dona moltes possibilitats en el sistema.
I després, si veieu, des del punt de vista de propietats magnètiques, la societat magnètica és realment molt elevada amb alguns d'aquests elements i, per tant, això fa que puguin formar part d'estructures, combinant-les amb ferro i amb altres elements, donant lloc a aquests superimants que tots coneixem. Bé, aplicacions. La susceptibilitat magnètica m'explica la utilitat fonamental amb imants. S'han utilitzat molt com a catàlisi, especialment combinats amb zeolites, i hi ha algunes reaccions clàssiques que estan aconseguint funcionar millor combinant aquestes estructures de diferents terres rares amb ferro. El cas més típic és la reacció de Haber, la reacció de nitrogen amb hidrogen. És molt més eficaç utilitzant terres rares. I fixeu-vos, comença a haver-hi un gran interès en una aplicació que tindrà un desenvolupament enorme els propers anys, que són les bateries, aliatges per bateries, i en concret, encara que està encara molt poc publicat i amb molt secret, la següent generació de bateries recarregables després del liti serà del sodi, i els elèctrodes que combinen aquestes estructures funcionen bé. Des del punt de vista també d'aplicacions biomèdiques, no m'he pogut resistir a posar alguna d'elles, doncs tenen també algunes fosforescència molt interessant i he trobat com 10 o 12 articles buscant sense ser exhaustiu que ja comencen a utilitzar per fer diagnòstica, per detectar determinades malalties o determinats tumors, combinació d'aquests elements per formar aquest tipus. Per tant, després, per acabar, teniu la taula seguida, que veurem alguns exemples molt concrets de què és el que hi ha aquí, però us puc dir que la taula està treta d'internet i, per tant, la podeu trobar sense cap problema. D'acord? Per tant, fixeu-vos que aquesta societat magnètica ha permès el desenvolupament d'aquests imants. Aquesta estructura cristal·lina que permet aquest radi metàl·lic molt estable ha permès també la combinació amb ferro i per aconseguir, una combinació molt correcta de diferents elements magnètics, però que aquestes variants d'aquí comencen a anar, encara que aquella que ja us deia de polir el vidre continua sent una aplicació probablement amb sistemes ni tan purificats ni combinant amb la proporció adequada les diferents terres rares. Aquí us deia la capacitat dels diferents elements que teniu. Fixeu-vos aquí el ceri, després en parlem una mica més, Chemical Oxidation Agent. Aquesta era l'aplicació fonamental per aconseguir eliminar el to vermellós del vidre. O sigui, utilitzàvem petites quantitats de ceri 4, perquè fos capaç de, reduint-se, oxidar el ferro 2 a ferro 3 i evitar d'aquesta manera un color no desitjat. Una aplicació també que és molt interessant, que us deia, amb les zeolites i les terres rares, a més de la reacció de Haber, seria la del craqueig del petroli. El praseodimi també és famós pels seus i l'itri, us comentava abans que aquests òxids d'ítria estabilitzats s'han utilitzat per fer superconductors que la seva temperatura de transició de superconductor a conductor estigués a prop de temperatura ambient.
Aquí teniu la diferent... És veritat que quan mireu els noms d'on venen, hi ha uns quants noms que es refereixen a espècie amagada amb diferents idiomes clàssics. Ja per acabar, altres consideracions. Jo crec que el principal problema de l'ús de les terres rares i que aquí sí que hauríem de pensar de quina manera això s'hauria de treballar és que no reciclen. És a dir, amb dades de l'any 1998, és possible que hagin canviat ara, però ja al 98 hi havia prou conscienciació mediambiental, només es reciclava a l'1% de tots els materials amb terres rares i, per tant, cada vegada s'han d'extreure de noves i acaben els abocadors. Per tant, jo crec que una de les coses que canviarà en els propers anys, especialment si no aconsegueixen reduir la dependència de la Xina, serà l'augmentar el reciclatge. L'altre, clarament, és intentar una producció mediambiental sostenible. Em sembla que tinc la transparència aquí. Això és la foto aèria de la mina a la Mongòlia interior de Xina. O sigui, això és Xina, però tocant la frontera amb Mongòlia. És una mina a cel obert. La qüestió és anar obrint i traient material i, per tant, la quantitat de destrossa mediambiental és molt grossa i, per tant, també s'ha de mirar d'intentar fer un sistema molt més sostenible o mediambientalment amigable de l'extracció d'aquestes terres rares. Hi ha una gran discussió, això ho he buscat perquè el que tu em vas dir d'una pregunta, vull dir, jo crec que la radiació no hauria de ser un problema amb les terres rares, malgrat que la separació bona ve de l'urani perquè estan molt impureses, però és possible que puguis trobar petites quantitats de tori i urani, però no pots relacionar radiació amb terres rares de forma directa. Encara no hi ha prou estudis perquè les aplicacions no han portat cap aquí, però ja comencem a estar preocupats per la bioacumulació d'aquestes terres rares i si tenen algun efecte o no. De fet, no sé si ho vau llegir al seu moment, hi havia una gran discussió, especialment des del punt de vista alimentari, perquè els xinesos van trobar que barrejar l'adob mineral clàssic amb petites quantitats de terres rares augmentava la producció. Per tant, evidentment, aquestes terres rares d'alguna manera s'incorporen als aliments i, per tant, és d'esperar que en els propers anys hi hagi nombrosos estudis de com afecta o no i si s'hi acumulen o no. I són això. Ells van contestar que no s'havia mort cap persona per menjar l'arròs que havia estat adobat amb aquest superadob que deien ells, però segurament trobarem aquests sistemes. I l'últim que ja hem comentat, però crec que està bé acabar aquí per alguns comentaris que he sentit abans de començar, la part geopolítica, no podem dependre només d'un únic país que produeixi, que a més té menys control mediambiental i menys control des del punt de vista democràtic que tenen altres països i, per tant, com també us comentava, esperem que en els propers anys aquesta dependència es redueixi al 60%. I jo diria que fins aquí. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I potser comencem amb les preguntes de l'auditori i després amb la gent que ens ha seguit xansant telemàticament també ens poden fer preguntes que les mirarem aquí. Em diuen que no hi ha, diguéssim, serà aquí. No ens ha fet preguntes. Perfecte. Presencials? Molt bé.
Doncs, Hola, bona tarda. Teniu coneixement si és veritat que la Xina feien la separació dels elements per electròlisis amb les terres foses i que això ha provocat més d'1 milió de morts? Del nombre de morts, no. Van desenvolupar un mètode d'electròlisi amb terres foses. El que passa és que és menys rendible des del punt de vista de la qualitat del que obtens que el bescanvi iònic i probablement de l'extracció líquida. Probablement és comparable a la cristal·lització seqüencial i tot depèn de lo industrialitzat que la tinguis. Però crec que he llegit la notícia, els morts no t'ho puc dir perquè no ho sé, i sé que comentava aquest article que he llegit que ho van deixar perquè econòmicament era menys rendible, tenien menys rendiment que en el cas del bescanvi iònic. Hola. L'altre dia que ens vam veure vaig ensenyar la preocupació que tinc jo pel neodimi. És que jo treballo amb imants de neodimi i com que ara molts motors elèctrics ja comencen a funcionar amb imants permanents, jo imagino que s'utilitza neodimi, no l'estator, sinó l'inductor. I voldria saber si teniu coneixement si manipular imants de neodimi pot ser perjudicial o no. Evidentment, els sistemes electrònics has de tindre molta cura de no acostar-los. Però per la salut teniu idea si és un camp magnètic fortíssim, eh? Sí. Jo diria que aquí tens les dues qüestions. La primera, de que puguis tenir la ingestió de neodimi, encara que no sigui des d'aquest punt de vista, i encara no hi ha estudis com a bioacumulació. Des del punt de vista magnètic, no hi ha res més o res menys del que s'ha publicat, que gent dirà que és magnífic per la salut perquè t'orienta no sé què, i gent que et dirà que això t'afecta el ritme amb el qual les cèl·lules interaccionen entre elles. Però sí. Si el camp magnètic que genera aquesta pressió no hi ha cap evidència científica ni en un sentit ni en un altre. Una pregunta més? Una altra de les preguntes que fa el senyor d'Extremadura, que ens ha enviat alguna informació, indica que a 30 quilòmetres de Cáceres hi ha una mina d'urani. Hi ha una mina d'urani i a prop a Cáceres hi ha moltes morts de càncer de pulmó. Indica si es pot. Estem parlant d'urani, no de... No t'ho sé dir. No hi ha... Ben enfocable. Ja. Hi ha alguna pregunta més, sisplau? Hola, tenía dos preguntas. Por un lado, bueno, se acaba de mencionar la mina de uranio en Extremadura, pero me consta que en Europa sí que se está, por ejemplo, en Francia se está buscando tierras raras, ¿no? A pesar de todas las consideraciones medioambientales y todo esto, ¿no? No sé si puede explicar algunas cosas sobre esto. Y la segunda pregunta, antes nos ha enseñado la lista de aplicaciones principales, las baterías y todo esto. Entiendo que a nivel geopolítica, sobre todo, no
no solamente el tema de los coches y todo esto, pero a nivel de armamento, de tecnología, digamos, hay una gran preocupación en Occidente. Entonces, no sé en qué yo soy de letras, ¿eh? ¿En qué categoría caerían estas aplicaciones, ¿no? Empiezo por la segunda pregunta. Digamos, claro, de entrada, los imanes permanentes son fundamentales para cualquier aplicación de este tipo, también como nos comentaban. Después, también es verdad que el rendimiento de algunos sistemas electrónicos mejora con ese sistema y, por tanto, no hay ninguna aplicación o no más que el disponer de mejores materiales para las aplicaciones que realmente utilizan. Hay algunas aplicaciones, algunos artículos que describen la mejora de las propiedades mecánicas de los aceros con la incorporación de pequeñas cantidades de tierras raras, con lo cual, bueno, desde el punto de vista de sistemas de reforzar la estructura, de mayor protección en los tanques y así, probablemente debe haber tecnología que no conocemos que utilice este sistema, pero no es la mayoritaria. Lo que voy a decir ahora respecto a las minas y en Europa, etcétera, etcétera, es un poco triste en el sentido que no voy a poner el caso de Francia, voy a poner el caso del Estado español, en el cual no hace mucho, o sea, los años pasan muy rápido, pero no hace mucho, se planteó el hacer una mina para extracción de tierras raras cerca de Ciudad Real. ¿De acuerdo? Y no se ha hecho. ¿Vale? Entonces, ¿cuáles son las razones? Evidentemente, el nivel de la protesta de los vecinos, esa es una razón, y el rendimiento económico que se espera de la mina del otro. Y entonces, en el balance de las dos cosas, pues salió cruz en el caso de Ciudad Real, ¿de acuerdo? Y es verdad también que en la crisis esta que marcaba, en el cual solo parecía que produciera China tierras raras, pues había una especie de necesidad de buscar alternativas en Europa y que además al precio que estaban, pues la balanza la podías decantar más para un sitio o para el otro, pero el acuerdo entre, déjame ver que no lo diga mal, sí, es Estados Unidos, Australia, India y Brasil. Pasa que Brasil es otro tipo son tierras raras mucho más ligeras que las que están en Estados Unidos y en Australia. Eso paró el golpe, has visto el cambio, y eso también hace ahora que sea mucho menos interesante aguantar las protestas de los vecinos si el rendimiento o la necesidad, ¿no? Digamos, los que no vamos a quedar sin neodimio para los imanes, pues yo creo que se verá probablemente alguna mina si baja la producción entre Estados Unidos, Australia y la India fundamentalmente, pero si no, ya el peligro, entre comillas, ha pasado. Perdó. Sí. Al respecte de la dependència que pot tindre Europa d'altres països, ho donaven, no sé si era La Vanguardia, un article bastant fonamentat, que havien trobat al costat de Kiruna, al nord de Suècia, que hi ha les mines de ferro possiblement més riques del món. El ferro de Suècia es veu que és el de millor qualitat, i anava acompanyat d'un jaciment important, molt important, de terres rares. Doncs clar, imagina't, ja és un punt que tenia problemes ambientals Kiruna terribles, només faltava al nord de Suècia que intentessin extreure, però la dependència que tenim d'aquests minerals cada vegada és més gran. Vull dir que no sé si ho teníeu present o... Sí, el que passa que primer que té un toc de retorn romàntic, no? Que també es trobi al jaciment
diguem, també a Suècia, vull dir, tornar una mica als orígens. Sé que va haver-hi molta disputa des del punt de vista mediambiental i probablement si no s'hagués augmentat la producció als Estats Units i a Austràlia, s'hagués explotat i ara de moment estem a l'espera de quan arribin temps pitjors. Ja que heu parlat de la mina de Ciutat Real, sembla ser que a Càceres també s'estava preparant una mina i la comunitat extremenya donava diners perquè es muntés la planta de bateries que es tenia que fer a Espanya i que em sembla que al final s'han anat a Mossaf. I aleshores es volien ajuntar aquestes dues coses. I que inclús hi havia un inversor estranger de no sé on i que al perdre les bateries sembla que ha quedat difuminat. No sé si... Probablement no només era perquè hi havia terres rares, sinó també perquè hi havia altres elements que interessaven. Sí, però ha quedat així, sí. Alguna pregunta més, ja? Hola. Dintre de les opcions possibles de proveïment de terres rares, una d'elles és el reciclatge. Si parlem, diguéssim, que tenim una quantitat important de material repartida per tot arreu, però a molt baixes concentracions, aquesta és la problemàtica que tenim, diguéssim, en els residus. Tenim unes concentracions molt baixes, les estructures, diguéssim, de recuperació de materials, les segregacions en origen, etcètera, poden facilitar mínimament, però molt mínimament, tenim aquestes solucions. I les operacions de recuperació de materials valuosos necessiten de dimensions importants en quant a les plantes viables, i en tenim poques a Europa, no hi ha a Espanya, no? Però, en definitiva, si hi hagués una concertació internacional molt important, i això passa perquè gestionem bé aquestes segregacions en origen, potser permetrien, d'alguna manera, cobrir una part, d'aquestes necessitats. No ho sé, des d'aquest punt de vista, tot el que t'has estat mirant, jo no en sé més, però com ho veus? Quina percepció tens sobre aquesta qüestió? Jo diria que encara estem a les beceroles, que crec que és una solució, especialment a Europa, on aquest sistema és molt més sensible, la gent està molt més sensibilitzada per fer això, i que, a més, en el fons, si recuperes, és igual, un imant de neodimi, està ple de neodimi, o sigui, el rendiment després de recuperació és molt millor que agafar 2 tones de minerals i arribar a tenir 100 grams, no? I, per tant, jo crec que a Europa hi ha algun inici de legislació a Alemanya, però encara no està desenvolupada una planta a nivell industrial per poder fer això, però està clarament que si Europa ha d'apostar o per agafar una mina a cel obert o per tenir un sistema molt eficient de reciclatge, realment ha de ser reciclatge la part que això funcioni. Però ho deia, els números també ja els tinc, del 2017-2018 estàvem al 9% de recuperació, que estem llançant-los tots als abocadors o a qualsevol lloc. Hi ha algú més que pot fer alguna pregunta? Bona tarda. Has dit que està molt escampat totes aquestes terres rares per tota la Terra i en les darreres preguntes han anat bastant focalitzades on estaven les mines, la problemàtica que hi havia, etcètera. Degut a la seva composició, evidentment és un tema geològic, però es pot preveure on se'n poden trobar? I segona pregunta, perquè és una cosa que he llegit fa pocs dies, el canvi climàtic que fa que es desgelin zones pot aportar o pot aflorar llocs on puguin haver-n'hi o seria una mica aleatori com les altres coses? Jo diria que és fàcil, entre cometes, de saber
per al tipus d'estructura, com explicava abans, és si es tractaran de lleugeres o pesants. Això sí que pots diferenciar-ho fàcilment. Que a prop de mines de ferro segur que n'hi ha, el que passa és que perquè el ferro s'ha explotat molt i per tant allà hi ha. I també en zones on han tingut una certa activitat volcànica, perquè normalment amb el procés, diguem, venen, cau el meteorit, tot l'origen d'això, com són sistemes més pesants, sempre anaven al fons, diguem, de la terra fosa. I per tant, per sortir, han hagut de sortir amb una certa activitat volcànica, amb el temps geològic que correspongués. Hi ha algú més que volia fer una pregunta? No? Doncs moltíssimes gràcies, Víctor Borrós, per la preparació, la dissertació. I bé, doncs queda més que en nom del grup de sèniors que hem, diguéssim, demanat la vostra intervenció. De nou, moltes gràcies.